Vinga, va, companyes, comencem, que si no, se mos faran les tantes. Bé, bona nit a totes, a tots. Primer de tot, gràcies per venir. Sabem que és difícil venir i a parlar aquí, a exposar els vostres problemes. Ja sabeu quin és el funcionament. Vinga, va, qui vol començar? Va, si de cas ja començo jo. Molt bé, un valent. Endavant. Hola, em dic Josep. Hola, Josep. Estic de regidor de la CUP a les Borges. Allà al poble van privatitzar l'aigua el 2001. Perdoneu, però això no és la reunió de teràpia de l'Ajuntament? No, home, no. Això és l'Assemblea Territorial de la CUP Ponent Pirineus. Que no ho veus? La reunió grupal aquesta deu ser a la sala del costat. Perdoneu, companyes, ja sé que no he respectat el protocol de seguretat que vam aprovar a l'Assemblea Nacional del 2013 a Sant Esteve de les Roures. Si us plau, procediu a mostrar les vostres credencials. Perdoneu, era l'única que tenia neta. Vinga, va, continuem. Qui vol ser el següent? Endavant. Hola, em dic Miquel i sóc el regidor de Targa. Hola, Miquel! A Targa tenim una piscina coberta molt, molt xula, però està privatitzada i ens costa molts diners als usuaris. És de forma totalment opaca, és a dir, no es fan les reunions de seguiment que estan estipulades per contracte. Tranquil, Miquel. Nosaltres estem igual. Per cert, sóc la Júlia, de la CUP de Cervera. Hola, Júlia! Entenc perfectament per on estàs passant, però hem de ser forts. Va, ara li toca al Josep, el regidor de Vallfosca. Bueno, em dic Josep. Sóc el regidor de la Vallfosca. Hola, Josep! I... no puc, ho sento. Vinga, va, Josep, que sí, que ho faràs molt bé. Va, Josep, treu, ànims. Estic preparat. No passa res, ja sabem que és difícil explicar els problemes. A la Vallfosca porten molts anys lluitant, intentant recuperar la central elèctrica, que ara està gestionada per Endesa, i no hi ha manera de que marxi ni amb aguarràs. Però si seguiu lluitant, jo crec que al final ho aconseguireu. Oi que sí, Josep? Sí. Ànims, company. Molt bé. Quines assemblees locals falten ara? Nosaltres. Jo sóc la Sandra, la regidora de la CUP de Bellpuig. Hola, Sandra! Bé, jo us he de donar una bona notícia, i és que des de fa 389 dies hem pogut remunicipalitzar el servei de l'aigua. Que bé. Buf, tio, que guai. Quina enveja. Quina passada. Bueno, no tot són bones notícies, perquè hem estat tan pendents de seguir aquest tema que al final ens han externalitzat la gestió del dimarts municipal i del... És veritat, que l'aigua remunicipalitzada té més bon gust. És veritat, que té menys calç, és més bona per beure. M'han dit que té poders curatius. És veritat, que te gusta cervesa. Bé, sisplau, prou. Però què hi teniu al cap? Penseu en per què volem remunicipalitzar els serveis bàsics i deixeu de dir tonteries. Si fa tant temps que ho defensem, lluitem per aconseguir-ho. I fa tant temps que ningú ens fa cas. Tot al contrari, cada vegada es privatitzen més serveis públics. I és que a més ja ens n'han recordat per què ho defensem. Vinga, va. A veure, els de la capital, els de Lleida, què tenen a dir? Bueno, nosaltres us hem de donar una notícia. Bona o dolenta? Ja sabeu que a Lleida ho tenim tot privatitzat, els busos, la neteja... Sí, però tot això ja ho sabem, però què és el que ens has d'explicar? Doncs que... Perdoneu, però què esteu fent? Que no veieu que estem a mig d'una assemblea? Tranquils, ho volia explicar abans, però no he tingut temps. És que també hem privatitzat aquest edifici públic. Vinga, va, companyes, no feu aquestes cares. Penseu que els carrers seran sempre nostres. Esperem. Bueno, menos la zona blava.